L'empresa Sorli Discau va ser una de les primeres que va instal·lar-se l'any 2002 al nou polígon de Cal Gordi, Cal Català de Granollers, i ho va fer ubicant la seva seu central. Ara aquesta empresa catalana, amb 90 anys d'història, lidera la nova associació d'empreses del polígon, un projecte promogut per l'Ajuntament de Granollers. Després de 10 mesos de feina, aquest mes de juliol, s'ha constituït oficialment la nova entitat. A veure, és un polígon ben posicionat a nivell logístic. Estem, a més, és conegut perquè està el circuit de Catalunya a prop. Com que és de recent creació, doncs, bueno, té unes bones instal·lacions, no ens falta pràcticament de res, tots els carrers estan asfaltats, estem, en principi és un bon polígon, i sobretot això, a nivell logístic, sobretot per nosaltres, aquí en aquest cas nostre, és molt important. Però també hi ha mancances que esperen solucionar sumant esforços a través de la nova associació. Hi ha dos hotels també dintre del polígon, amb el qual un dels temes que sí que volen donar clar i deixar clar als seus clients, doncs, que hi ha seguretat dintre del polígon. És un dels temes de la neteja. Tenim el circuit a prop, tenim un pàrquing de camions que també porta, doncs, bastants temes que haurien de millorar a nivell de neteja. Bueno, la veritat és que feina n'hi ha bastant. A això cal sumar-hi aspectes com les telecomunicacions o els projectes comuns que puguin sorgir entre les empreses del polígon. De moment, 7 formen part de la junta directiva de l'associació, però el 80% de les més de 30 empreses de la zona s'hi han mostrat interessades. L'entitat, a més, no descarta obrir-se en un futur a les empreses que, tot i ser del mateix polígon, es troben al terme municipal de Montmeló.